Jo estic aquí des de l'any 99, primer com a regidora. Entro com a regidora d'Urbanisme, Medi Ambient, en un moment que el meu pare era l'alcalde. I llavors sempre a mi m'havia agradat treballar al costat del meu pare, no? És a dir, ser una miqueta el seu recolzament, aquella persona també de confiança, i per això em vaig especialitzar, no? També en dret, per poder-lo doncs ajudar i compartir amb ell doncs aquest camí i la passió comú que tenien pel nostre poble i l'administració, no? També l'exerceixo, també, perquè sempre he dit que va bé tocar sempre de peus a terra. I tenia claríssim que jo no volia dependre i no volia dependre econòmicament d'un càrrec polític. Sé que les dificultats a vegades econòmiques que es poden trobar molts alcaldes quan acaben la seva funció, perquè tothom veu l'alcalde, no? Veu l'alcalde o l'alcaldessa, doncs un polític està ja com si estigués visquent de la política, però després és real que molta gent quan deixa la política no té un lloc on anar. Ara s'ha arreglat, però abans no tenien ni dret a l'atur, ara sí. Jo del meu pare he heredat moltes coses, no? És a dir, les coses em permetia, sent objectiva, doncs les seves coses bones, que per mi moltes. També les seves, com totes les persones, doncs els seus encerts i els seus desencerts, com jo mateixa, doncs tinc molts encerts i desencerts. I perquè la gent no són perfectes, no? Però la manera de poder fer política en un poble, i que també hauria de ser d'arreu, és la proximitat. I els tècnics de l'Ajuntament, i sobretot el secretari interventor, es passa el dia fiscalitzant. Llavors, doncs, i ens porta a situacions molt contradictòries. És a dir, el fet de poder tenir les coses molt legals d'acord a la llei, com t'ho estableixen, el tema de la contractació, les licitacions... Abans potser en 3 mesos, 4, podies gestionar licitació i ara s'ha d'eternitzar a quasi 2 anys, un any. Per tant, a vegades el ciutadà no entén. Després et diuen, sempre feu les coses quan s'arriben a les eleccions. Però és que clar, des que tens una idea, desenvolupes el projecte i el pots executar, et passen 4 anys. Ara estem executant coses de l'altre mandat. Això no és normal. No té sentit que un ajuntament com Castellbell, amb un superàvit d'1.800.000 euros, amb un endeutament que no arriba al 20%, trenqui la regla de despesa perquè ha fet una inversió que ha superat la inversió de l'any anterior, no? És normal, vull dir, que tinguem inversions. Estem portant a l'administració a un carreró sense sortida. Vull dir, la gent necessita que invertim sobretot en educació, que invertim, parlant de poble, eh? Que necessitem que invertim en els nostres carrers, en el nostre manteniment. El dia a dia d'un poble hi ha un desgast dels nostres equipaments, dels serveis s'han de mantenir vius. És a dir, hi ha baixes, però hem de poder cobrir les baixes, perquè el servei s'ha de continuar prestant. El primer de tot és calma, no decidir diguem, en calent, compartir molt les decisions, parlar molt amb els experts. Amb el tema Covid, nosaltres, per exemple, vam fer el CECOPAL, que és el comitè d'emergències, el dia 11 de març. Aquests 3 dies ens van permetre doncs, poder estar ja preparats en molts sentits, no? Des del primer dia vam començar a repartir mascaretes, vam tenir la sort que a Castellbell teníem un magatzem de material mèdic, que es va venir a instal·lar aquí, i llavors també vam fer els grups de ciutadans i ciutadanes de voluntariat que es van posar a fer mascaretes i vam començar a repartir mascaretes a totes les cues de les botigues. Tenim el suport de molt voluntariat, els de Protecció Civil, grups de joves que es van constituir per a portar a menjar als avis, per repartir doncs, el que fes falta, informació, fer d'agents cívics, grans dosis de pedagogia, eh? I clar, aquesta situació de tensió durant tants mesos, evidentment, es carrega. A més, és un municipi que tenim ja històricament el riu Llobregat, les seves crescudes, afecta sobretot a 2 nuclis principals, que són el Borés i la Bauma. Tenim moltes urbanitzacions per urbanitzar i això fa que cada vegada que plou els carrers quedin intransitables. Que som un municipi distribuït en 21 nuclis de població amb més de 28,8 quilòmetres quadrats. Això fa doncs, molt difícil de gestionar. Per tant, cal tenir molta, sobretot, jo dic, serenitat i compartir i escoltar molt a la gent tècnica, perquè realment qualsevol error pot ser greu. Jo m'agrada la fotografia que hi ha mirades, val?
I llavors totes les fotografies que t'he triat, tant la de petita, és la mirada amb els meus pares. Per mi són els meus pilars. A més, estic ara en aquests moments en un moment molt sensible, perquè el meu pare fa un parell de mesos que va morir. El meu pare és l'Isidre. Llavors, doncs, les mirades que, de les fotografies de petita és aquella mirada d'amor, aquella mirada de confort, aquella mirada de seguretat que els pares et desprenen, no? I aquell coixí, no? Estic enmig de la fotografia, que estem en un acte al poble, és de Rams, en què porto un vestit que sempre la meva iaia l'estava cosint fins a última hora. La d'adolescent, doncs, és aquella que és més difícil, perquè és una etapa de canvis, de descobriments, a vegades de molts complexes, però que et marca aquella rebel·lia, aquell creixement, i que jo sempre l'he fet doncs, reivindicativament. No? I precisament m'he posat al costat d'una fotografia que tinc amb un gos, no? Perquè casa meva sempre ha sigut una casa que hem tingut molts, molts animals. N'hem recollit molts. La d'adulta, doncs, és una foto conjunta i sobretot he volgut buscar una que estiguem tots. I a vegades és difícil trobar una fotografia que estiguem tots, no? Doncs tant els meus pares, doncs la meva parella, el meu fill, els meus sogres... I llavors em tenia entre dues. Una, que és el que ens apassiona més, és a dir, tenir un moment per passejar pel nostre poble amb els nostres gossos, que ens omple respirar l'olor romaní que fa als nostres camins. I sempre, doncs, enamorar-te cada dia del color de la muntanya de Montserrat, no? Participativa, doncs, això també ens ve, suposo, dels nostres antecedents de colònia tèxtil, en què totes les colònies desenvolupaven un teixit associatiu important i potent. Per tant, aquí tenim moltes associacions que són actives i, per tant, doncs, la característica principal de la gent del Castellbell és que és una població motivada en allò i les necessitats del poble, no? Des d'un punt de vista tant cultural, esportiu, associatiu, de barri, i això ens fa, ens fa ser doncs, un poble reivindicatiu, no? Inconformista, resistent a les adversitats, i aquesta és la nostra peculiaritat, no? Que som una mica allò lluitadors. Aquesta és la nostra oportunitat, ens hem donat tard. Ens hem donat tard, a compte tard, perquè pensàvem que Montserrat és Montserrat i doncs nosaltres havíem de crear el nostre producte. Els nostres productes principals són Montserrat i Barcelona. I vam dir, és a dir, l'altra Barcelona, no? De seguir una miqueta la línia de la Diputació de Barcelona, que ens va molt bé, que és Barcelona és molt més. És a dir, com som la Barcelona de, no d'interior, sinó d'exterior, l'entorn, no? L'entorn natural de Barcelona. Si hi ha 2 milions de turistes que van a Montserrat, nosaltres hem de tenir algun benefici en aquest sentit. Quan dic benefici no vull dir un benefici directament econòmic, sinó aprofitar tota aquesta gent perquè ens pugui venir a veure o estar-s'hi. Cada vegada tenim més cases de turisme rural i activitats relacionades doncs, en el propi Montserrat o, per exemple, passejades a cavall que et porten fins a Montserrat. Gent que està començant a veure que Montserrat ens pot donar quelcom més que una vista preciosa, no? Sinó que en podem treure una oportunitat individual com a família, projecte familiar o col·lectiu. Problemes que tenim els municipis que venen de les colònies tèxtils és que és a dir, és un únic cultiu, no? És a dir, un producte únic. I clar, llavors el fet de quan van tenir crisis, després això repercutir molt negativa econòmicament, no? Per tant, ara el nostre objectiu és tenir multicultius en el sentit de multisectorial dels diferents sectors econòmics i això que ens fa donar més, diguem, més oportunitats, no?
En els últims anys hem desenvolupat doncs, la línia també turística per potenciar el comerç local, el comerç de proximitat, la xarxa de camins l'hem anat mantenint, és a dir, a vegades els plans estratègics turístics, que és el que estem potenciant nosaltres, és una gran eina per promoure econòmicament el teu municipi. Hem anat tenint noves empreses que s'han implantat a Castellbell, des del metall, des del tèxtil, també hem tingut alguna, tenim bastantes empreses de construcció, però també vinculades al món de l'automòbil. Tots els alcaldes i alcaldesses portem impregnat aquella estima doncs, pel nostre poble i estem plenament doncs, enamorats i enamorades. No? Clar, jo Castellbell té allò que vulguis buscar, el trobaràs. Tots els racons, té racons meravellosos i els pots transformar per qualsevol necessitat. M'agradaria molt que m'acompanyéssiu doncs, tant a la Bauma com al Borràs com al Borés, en un espai que es pugui veure realment doncs, tota, diguem, una visió generalitzada del que era el barri, que tenien tant la indústria, la Torre de l'Amo, l'església, perquè la vinculació dels propietaris de la, el que és a la Bauma sobretot, la colònia de la Bauma és un llegat artístic preciós. Perquè cada moda de fàbrica, cada família que formava part de la colònia, sempre volia demostrar doncs, aquell poder que representava doncs, amb les estructures urbanístiques i de vivenda. No? El Borràs també doncs, els volia també un edifici, la façana que hem restaurat ara fa poc, que és la del Casino Borràs. És a dir, les colònies, la importància que tenia els casinos. Els casinos no és una àrea de joc, sinó és una àrea de desenvolupament cultural de la colònia. És a dir, ja hi havia tot. Hi havia la sala de ball, la sala de teatre, a les baixos hi havia la barberia, és a dir, en tot arreu la gent feia la seva vida cultural i de comunicació i de vida associativa del poble, on estava el grup de teatre, el de Caramelles, etc etc. Tenim un pont, el Pont Vell, doncs allà és el nucli on hi ha la colònia Borés, i allà es veu el pont, el castell, però també la Torre de l'Amo. És a dir, la Torre de l'Amo està uns metres més amunt que el castell, per demostrar aquell poder doncs, que l'amo de la fàbrica tenia inclús per sobre el que podia representar el senyor del castell. És molt difícil fer unes llistes electorals perquè vas pensant primer què t'agradaria fer al municipi, quina gent creus que et pot ajudar a tirar endavant aquest projecte. Per tant, són gent molt diferent. Però tots tenen una qualitat. I llavors doncs, vas buscant diferents perfils que a vegades costa d'encaixar perquè són tot personalitats potents. Però és en aquests moments que amb personalitats potents, encara que a vegades doncs, es generi doncs no lluita, sinó perquè són sinergies, però que a vegades tothom sap defensar molt bé el seu paper, no? És quan surten els millors projectes. Ordenar, és a dir, no fer coses noves en quant a equipaments i inversions, sinó fer un manteniment i una readequació d'aquests espais. L'Ajuntament mateix, ja ho veieu, ens va caure la teulada fa 5 anys i aprofitem doncs, per fer una reforma integral del mateix que s'adapti a la nova normativa. Per tant, no crearem edificis nous, sinó adaptem i millorem els que ja tenim i li donem un nou ús. I aquest ús, sobretot, que sigui el màxim, que tingui el màxim retorn a tota la població de Castellbell. Llavors tenim molt el tema de les urbanitzacions, que és una lluita, vull dir, és allò que dius una incomprensió, una injustícia, sempre ho dic a tot arreu, que patim molts pobles, no se'n parla gaire, i és un gran problema que tenim. No problema en el sentit de que no ho vulguem, com ho rebutgem, no, tot el contrari, perquè jo trobo molt injust com viu aquesta gent.
No estem parlant de gent que ha fet una promoció econòmica ara, sinó que són potser, a vegades, la majoria de vegades són els fills de gent que va comprar el seu i una casa als anys 60 i sempre ha anat esperant que es pugui urbanitzar els seus carrers, etc. No són cases de nova construcció i promoció. Llavors tenen unes càrregues econòmiques per poder arreglar els seus carrers increïbles, que és injust. Llavors s'hauria de tenir aquesta sensibilitat urbanística per no... Però un problema que va néixer als anys 60 i que les mateixes administracions van permetre. No ho oblidem. Nosaltres no en tenim deute, vull dir, si estem en un endeutament del 20% no arribem, no té sentit. Llavors, en temes de serveis socials, que sí que hem destinat, són quantitats molt petites, perquè tu quan comptes realment després de les fórmules fiscals que t'estableixen, aquest 1.800.000 es transforma potser en 100.000 euros o 40.000. Per tant, no té sentit. És tot operacions numèriques, que no té res a veure. Però econòmicament estem bé, estem sanejats. Podríem respirar molt més bé perquè el fet de les regles fiscals ens fan ofegats. Però la realitat és que la situació econòmica estaria molt bé si no fos per les regles fiscals. La pandèmia ara és generalitzada, és una preocupació perquè és la incertesa, no? És a dir, com gestiones des de la incertesa? No des d'un punt de vista polític, sinó qualsevol professional. En aquest moment aquest dubte de la incertesa afecta a tothom. A part de la sanitària purament dita, una de les coses que m'està preocupant més és com afecta la pandèmia en l'educació. Perquè històricament és un país que no li ha donat importància, el país tot, socialment no li ha donat importància en termes generals. El que estem fent sense potenciar l'educació i sense donar recursos a la cultura, estem promovent les bretxes socials. I la bretxa social cada vegada és més àmplia. Quan tens els alts índexs d'abandonament escolar que hi ha i de crisi educativa, és com per plantejar-se que estem fent malament. No pot ser, vull dir... Tant és el que em preocupa i ho veus, com a municipi ho veus molt això, perquè veus gran quantitat de joves que no acaben, jo sempre dic, no cal estudiar una carrera. Jo que vinc de l'àmbit universitari, no, quan parlem de formació és tota aquella formació que et doni eines per ser autònom, per no dependre socialment, mai, d'una ajuda social. I hem d'invertir molt més en educació, molt més. Jo crec que fa tants anys que estem fent les coses malament. Aquí ha faltat molt diàleg, tothom no volgués sortir del seu àmbit. En política mai pots dir això, caixa o faixa. Has de tenir grans dosis de flexibilitat sense renunciar a les teves expectatives, no? És a dir, falta empatia, falta assertivitat, i llavors, per tant, ens ha conduït a unes situacions no volgudes, perquè que s'inhabiliti polítics és molt mala imatge. S'han d'inhabilitar polítics quan han comès uns delictes que han afectat a la societat, a l'economia, que han fet un delicte. Però inhabilitar polítics, posar a la presó polítics per idees, tot i que sigui, evidentment, per incompliment de resolucions judicials, és tot un sense sentit. Les xarxes socials no ajuden, perquè et fan prendre decisions de forma molt improvisada i et porten a vegades a males decisions per la pressió de les xarxes socials. Llavors hem de tenir el cap molt fred i saber doncs, gestionar la pressió mediàtica i això només ho aconseguirem comunicant i sabent comunicar bé. I no tenir por d'expressar les coses. I molta pedagogia. Això sempre jo, dels meus referents polítics, el meu màxim referent és el Pasqual Maragall. Sempre se'l va tractar com una mica una persona, a vegades inclús com de boig. I per mi és una persona extremadament intel·ligent, que es va saber, vull dir, i ens va avisar, vull dir, sempre diu, política és pedagogia. Com hem fet política pedagògica, doncs estem com estem.
Les tres bodes de Manolita, de l'Almudena Grandes, és el nen en pijama de ratlles, no? Mm-hmm. Imagina't el nen. A la Rosa Nieta, mi mare. El té. Catalunya. Posem Argentina. Ara, perquè el caminar. Fins ara el tennis. La sinceritat.